Bé, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me i per donar un poc d'espai al còmic dins d'aquest event. Bé, jo faig còmics des de fa... Bueno, des de que tinc 4 anys, aproximadament. I encara que ja professionalment o amb un interès més professional faig còmics i publico còmics des de que estava en la facultat. Sempre, bueno, quan vaig començar la meva carrera vaig enfocar-me principalment al còmic per adults, però sempre he volgut fer còmic per a xiquets, no? I a més, actualment en Espanya, en el món del còmic, tenim esta corrent que pretén que el públic en general deixi de banda aquesta idea de que el còmic és només per a xiquets, no? Tot esta corrent del còmic per adult, de la novel·la gràfica, etcètera, etcètera. El que passa és que, diguem que li han ficat massa èmfasis i d'un temps a esta part pràcticament no hi havia per a nano. A mi em preocupava per una banda perquè, bueno, jo volia, era un tipus de còmic que jo volia fer i també perquè de cara a la supervivència del medi jo crec que és important renovar la cantera de lectors, mantindre l'interès i a més pues, els nanos avui en dia tenen una oferta d'oci brutal i tenim que ser nosaltres mateixes els que mantinguem un poquet l'interès del xiquet per la lectura de còmic o la lectura en general. Sinó que també, a banda de que jo volia fer còmic per a xiquets, també volia, m'ho prenia com una responsabilitat professional, diguem, no? I jo tenia aquesta idea, no? Jo volia fer còmics per a nanos, però no sabia molt bé com, o sea, no sabia molt bé què podien fer, no? I l'any 2008, Taira Lanuza, que és la doctora en Història de la Ciència en la qual jo col·labore en aquest projecte, me diu, pues, l'any que ve, el 2009, és l'any Darwin, és el 200 aniversari del naixement de Charles Darwin i s'estan preparant no sé, una gran quantitat d'events, d'exposicions, de publicacions i estaria bé, per què no, fer un còmic sobre este home. M'agrada la idea, però no sabia molt bé com se podia fer o com ho podíem abordar. I casualment, en una d'aquestes conjuncions còsmiques, se fica en contacte amb mi el Consell Valencià de Cultura i m'encarrega un còmic sobre Darwin per a xiquets. I la veritat és que va ser molt interessant perquè, com ja deia, era un tipus de còmic que jo tenia moltes ganes de fer, però que no sabia molt bé com. Però, bueno, van fer el còmic, el Consell Valencià de Cultura el va publicar, va fer una edició molt xula en valencià, que es va distribuir per escoles, i d'ahir van rebre molt bon feedback, no? El Consell va quedar molt content, nosaltres també vam quedar molt contents, el més important és que els nanos els agradava, i també tots els professors, els mestres, ens varen dir que era molt interessant, no? Que els havia resultat molt útil i que es venia molt bé, era una ferramenta que els venia molt bé per a classe, este còmic de divulgació. Com ja dic, en aquell moment no hi havia gran cosa i nosaltres varen pensar que, bueno, que per què no, seria bona idea seguir un poquet en esta estela, no? I a partir del còmic de Darwin muntar un poquet tot lo que ha sigut ara fins al moment la col·lecció científica, no? Esta és la edició en castellà que hem fet nosaltres a partir de l'edició original en valencià del Consell Valencià de Cultura. I, bueno, en aquest moment Taira també estava treballant en el CSIC i a través del centre de l'Institut d'Història de la Ciència i la Medicina, López Piñero, vam entrar en contacte amb el CSIC, que en aquell moment estava molt interessat en projectes de divulgació.
els varen fer una espècie de preproposta, es va interessar molt i es varen ficar a muntar un projecte ja molt ambiciós, la implicació de molts professors del centre que també anaven a aportar la seva, el seu treball en la banda de la documentació. I perquè per a nosaltres és molt important el tema de la documentació, vull dir, nosaltres val que fem un còmic, que és per a nanos, que també tenim que rebaixar un poquet el contingut informatiu, però sí que volem que tot el que fiquem estiga correcte. I en aquest aspecte pues, ens venia molt bé, no?, la implicació de gent de la universitat que volguera col·laborar amb nosaltres. El que passa és que, bueno, pues, vingué totes aquestes crisis i tal, i no hi havia diners per a còmics, casualment, i al final es varen quedar a soles i varen optar per, bueno, pues, per l'autoedició. Jo ja tenia certa experiència en autopublicar-me i tenia, diguem, tot el... coneixia tota la mecànica, tenia tots els canals de publicació i de distribució, vull dir que era possible, i ens feia falta la finançació. En aquest moment entra tot aquest inventer, en aquell moment relativament nou, que era el micromecenatge, però per sort pues, varen aconseguir que el nostre projecte resultarà atractiu i varen comptar amb el finançament de pues, un munt de gent que va col·laborar amb nosaltres i gràcies a això varen ficar en marxa el que és la col·lecció. Vàrem tornar a publicar, com ja he dit, el Darwin que havia eixit en valencià en un primer moment, en castellà, en un nou format. Després vàrem fer el de Galileu. Així podeu veure pues, una mostra de com intentem explicar als nanos el tema de un poquet la vida del personatge, però també la seva investigació, per a que ells entenguin un poquet el procés. No? Sempre procurem començar amb el personatge com a xiquet, perquè també personalment jo crec que és el moment en el que uno ja decideix què és el que li interessa, inconscientment, però bueno, ja sent atracció o afició a certs temes i després és això el que el va guiar d'alguna manera en la vida adulta, no? I jo sempre procure pues, això, presentar als científics com a xiquets que ja es comencen a tindre la curiositat que després va ser el que es mou després al llarg de la seva vida adulta i després en el còmic pues, intentem explicar pues, tot el seu treball, la seva formació, el seu treball i per exemple un punt molt, molt important és presentar al científic, encara que són biografies d'una persona, no presentar-lo com a un geni solitari, presentar el treball científic com el que realment és, que és un treball col·lectiu. No? Sempre el científic està en contacte amb altres científics, llig, escriu, comparteix tota la informació i és un tema recurrent que procurem que sempre estiga present en tots els còmics. No? Després de Galileu van fer Newton, també el mateix, com ja deia, no? el seu interès des de nano per la ciència i la seva inquietud, després la seva formació, després Marie Curie, el mateix, tot l'esforç, bueno, en aquest cas de Marie Curie, extra, que suposava per a ella tindre que deixar Polònia per anar a França per a fer la carrera. Així també content la seva activitat durant la Primera Guerra Mundial, totes les seues iniciatives, no?, per a col·laborar en el seu país d'adopció. Però com ja deia, la idea és esta, no? Cajal també va ser un còmic que primer va publicar el Consell Valencià de Cultura en valencià i després nosaltres vàrem adaptar i vàrem incloure en la,
en la col·lecció. I Cajal, per exemple, una cosa molt curiosa és que fa un parell d'anys l'Associació d'Anatomia Patològica Espanyola feia un congrés així en València i varen decidir que dins d'esta bolseta que donaven a tots els participants, pues, volien regalar Cajal a tots. No? I per a mi me va fer molta il·lusió perquè que professionals... Bueno, es veu que Cajal és com el seu ídolo, no sé, i a mi me va fer molta il·lusió perquè això, que professionals d'un medi tan aliè al meu valoraren el còmic com per a... No sé, i va estar molt curiós, me van convidar, van anar allí al congrés, vaig estar signant uns quants llibres, vas conèixer a un bisnet, crec que era, que també fa il·lusió dedicar un còmic de Santiago Ramón y Cajal a Santiago Ramón y Cajal. és molt curiós. I no, va estar molt bé. Després del Cajal, ja, bueno, efectivament, així també procurem contar, pues, per una banda, la col·laboració de científics amb altres científics, compartint les seves idees, i així en aquest cas pues, també apareix la seva dona, que era la que li ajudava un poquet en el tema de la preparació dels productes químics en els que ells feia les tintures de les plaques. I bé, i dins de tot este repàs de personatges, lo de Aristòtil és un personatge que a molta gent li resulta un poquet estrany, però sí que és cert que durant, pues, no sé, mil anys o no sé quants, sí, Aristòtil era el referent científic de tota la ciència europea i per a molta gent li resulta estrany que estiga inclòs en la col·lecció, però per nosaltres un dels altres objectius que tenim en la col·lecció és oferir una imatge el més completa possible, per una banda en quant a disciplines, vull dir, no volem fer només física o matemàtiques, sempre intentem anar combinant o anar alternant disciplines científiques, i l'altra és oferir una imatge de conjunt el més àmplia possible de tota la història de la humanitat. Vull dir, òbviament, la ciència moderna és la ciència que se va des dels últims 200 anys, però l'ésser humà ha estat fent ciència des del primer moment, encara que en aquell moment no es deia ciència, i en aquest aspecte lo d'Aristòtil era, a nosaltres ens resultava diguem, molt important perquè, per exemple, en el còmic de Galileu ja el citaven, no? Vull dir que volem que la gent entenga que la ciència no és només estar en bata en un laboratori, sinó que ciència és una cosa és molt, molt complexa, molt variada, que l'ésser humà ha estat fent ciència des de 300 anys abans de Crist o abans. Així també en el de Galileu, en el d'Aristòtil també, en este episodi quan ell és el mentor d'Alejandro, intentem també il·lustrar un poquet esta transmissió. No? Només, els científics no només reben ciència de companys o d'altres científics als que llitgen o als que consulten, sinó que també transmetre el seu coneixement mitjançant l'ensenyament. I aquest és l'últim que hem publicat, el d'Hipàtia, també pues, per el que comentava jo, no? Oferir una imatge el més àmplia possible, en aquest cas també intentar potenciar el paper de la dona dins del món de la ciència, que també és un tema molt d'actualitat. I així, pues, òbviament, la mecànica és la mateixa, no? Un poquet del marc històric,
tot el tema de l'educació, l'acadèmia i tal, que per a molta gent li resulta molt, molt novedós, perquè és, no se sap molt tal, i esta és la novetat en la que estem treballant ara mateix. No? També, vull dir, duem 7 llibres, jo crec que ja tocava, molt complicat este home, ara mateix estem preparant la planificació i anem un poquet de cap. I, bueno, simplement, ja per acabar, dir que, bueno, que a mi com a autor m'està resultant molt, molt interessant este projecte perquè, com ja he dit, és una cosa que jo volia fer des de fa temps, còmic per a nanos, però també perquè em serveix per a deixar patent una cosa per a mi també molt important, no? I és que la utilitat, entre cometes, del còmic. No? El còmic pot ser una ferramenta educativa bestial. S'està desaprofitant. El còmic com a medi du en crisi molts anys ja. I jo crec que esta corrent o esta possibilitat d'aplicar-lo a l'educació seria una manera de, diguem, treure-li un profit i aconseguir un, diguem, una repercussió. També, torna al principi, ja en la, com a idea maligna, vull dir, col·locar el còmic en les escoles, acostumbrar els nanos a que llisquen còmic, també com a forma de adoctrinament, però per a que llisquen còmic, perquè... I res més, simplement per a això, per a acabar, comentar com a curiositat que encara que dos dels còmics sí que han estat publicats originalment en valencià, encara estem intentant buscar la manera de fer una edició de tota la sèrie en valencià o en català, estem negociant amb editorials de Barcelona, també d'ací de València, a veure si qui se vol implicar un poquet en el tema. Ja n'hi ha una edició en euskera, acaba de, a principi d'aquest any, ha eixit una edició en rus. De moment jo estic publicant en idiomes que jo no entenc. Es veu. I res, recentment acaba d'eixir una edició en francès i a veure si aconseguim col·locar-lo en Estats Units. Estem en negociació. I bueno, res més. A veure si l'any que ve, el pròxim Halloween, duem més còmics, perquè estem preparant també, tenim en ment el de Ada Lovelace i el de Pasteur per l'any que ve. Xina que... A veure. Moltes gràcies.